Comencem l'agenda parlant de cuina. A partir del 2 de juny, diversos restaurants i bars del municipi participen a les jornades gastronòmiques del POP. Així, el POP passarà a ser protagonista de les cartes i menús dels establiments participants. Les jornades s'allargaran fins al 17 de juny. I en el marc d'aquesta iniciativa, el diumenge 3 de juny se celebrarà la Diada del Pop al Bosquet dels Llastres a partir de 11:45 del migdia. Hi haurà degustacions i festa per encetar aquestes jornades. Dissabte 9 de juny se celebrarà una nova edició de Trastos Fora, el mercat d'objectes usats o fets amb material reciclat. Serà a la plaça Miramar de Montroig a partir de les 9 del matí i fins les 2 del migdia. El mateix dia, a 6:45 de la tarda, a les Coves del Roure de Costa de Safir, s'oferirà un viatge en el temps. Un conjunt d'activitats culturals, exposicions, gincames, màgia i música ompliran el programa de la jornada. Dilluns 11 de juny, el Club de Lectura d'Adults de la Biblioteca de Montroig celebrarà l'última trobada de la temporada amb el comentari sobre el llibre Una qüestió personal. Començarà a les 7 del vespre. El cap de setmana, entre el 15 i 17 de juny, el casal de joves K1 i els Brivalls celebraran el seu 10è i 35è aniversari, respectivament. La festa se celebrarà a la pista d'estiu de Montroig del Camp. Hi haurà food trucks, tallers, concerts, espectacles, una festa holi i moltes sorpreses més. L'endemà diumenge, a partir de 11:45 del matí, a la base nàutica de Miami Platja, serà l'escenari de la Festa del Mar, amb activitats aquàtiques per a tota la família. Dissabte 23 de juny a la pista d'estiu de Montroig i a la pèrgola de platja de cristall de Miami Platja, respectivament, se'l celebrarà la Revetlla de Sant Joan. Les activitats esportives d'estiu començaran als poliesportius de Montroig i Miami a partir del 25 de juny i s'allargaran fins al 31 d'agost. El termini d'inscripcions acaba el 15 de juny o durant tot l'estiu en cas de quedar places disponibles.